you think about me? Do you think about me? Té, mare, pren la pastilla. Ja és hora? Sí, ja és hora. Senyor, i per què haig de prendre tantes pastilles? Perquè aquest cor vell i atrotinat no pari de bategar. Vols dir que val la pena? Per mi sí. I no protestis, que després encara te n'has de prendre una altra. Tu el que vols és enverinar-me per quedar-te amb la meva fortuna. Ben cert, però sóc bona persona i ho faig de mica en mica. Què dius ara? La pitjor manera de morir? Val més ben ràpid. Em sembla que vols mimos. I si t'omplo de baballes aquesta cara tan arrugadeta? Què fas? Fuig, boja! Ai, senyor, qui m'ho havia de dir? Una dona com jo, acostumada a treballar de sol a sol, i ara? Quina merda! Et queixes de tenir una filla que et cuida? Saps que ets una privilegiada? No, em queixo de no servir per res, de ser una nosa per tu. Em queixo de ser una vella inútil. Mireu-se-la, i encara no té 60 anys. I ara que parles d'anys, saps quin dia és avui? Dimecres. No, vull dir del mes. Sí. I doncs, Quines estovalles poso? justament avui que arriba la Marta, fa 5 anys de la mort del teu germà. Te'n recordes? Clar que me'n recordo. Posaré les de flors. Posi les blanques. Vols dir? Sí, t'he dit les blanques. Just el dia abans em va agafar per la cintura i em va fer giravoltar. Quina mare tan guapa que tinc, em deia. I jo reia com una boja. I entre mi pensava, com és possible que aquella coseta tan menuda s'hagués convertit de sobte en aquell xicotàs que em feia voltar com una baldufa. I l'endemà me'l van portar mort. Algú li havia tancat els ulls, però jo els hi vaig tornar a obrir. Volia veure aquells ulls tan grossos que sempre em miraven amb dolçura. I saps? Encara no estaven apagats del tot. En aquells ulls tan indefensos encara hi havia una última espurna de llum. I això em va consolar. Quina tonteria. Llavors vaig començar a manyegar-li la cara com quan era petit, mentre aquells ulls em miraven. T'ho juro, filla. Em miraven plens d'una pau que només els morts coneixen. Mare, sisplau. I ara de nit, quan els somio, sempre em mira amb aquells ulls que mai no es van apagar del tot. Mare... Aquells ulls són el meu únic consol. Potser el temps m'esborrarà el seu rostre. Potser algun dia m'oblidaré de les seves mans, sempre càlides. Però aquella mirada no me la prendrà mai ningú. I ara, què més hi poso? Coi, els coberts. Clar, però quins, els de cada dia? No, dona, els de gala, els que la mare em va regalar quan em vaig casar. Avui és un dia de festa. Després de tant de temps hem de celebrar l'arribada de la teva germana com cal. Només tenia 18 anys el meu fill i me'l van robar. Me'l van prendre igual com s'arranca una flor. Va ser mala sort. I quina mala sort! El van enganyar una vegada i el món se li va acabar. Era tan innocent. Aquí està l'error. Aquí em vaig equivocar. Ell creia que el carrer era com a casa la seva mare. I això és culpa meva. No li vaig saber esmolar les urpes. Era tan hermós amb la seva innocència, tan confiat, que no vaig gosar malmetre'l. Maleït-sia, me'l van matar. On són aquests malparits que deixen vendre bri per les cantonades? Qui amaga aquests porcs? Mare, sisplau. I nosaltres per què ho permetem? Prou, sisplau.
Quina mena de món hem creat que devora els nostres fills. Quina bessura deixem córrer pels carrers on ells juguen tan confiats. Covards. Som una maleïda raça de covards. La meva mare hauria buscat el cau d'aquestes rates i les hauria ofegat amb el seu propi verí. La meva mare hauria lluitat perquè tenia fe en ella mateixa. No es deixava enganyar ni sabia dissimular. Nosaltres ens hem deixat enverinar pels mercaders de la llibertat. No hi ha ni bé ni mal. Tot és possible, diuen. I callem. Dissimulem, fem com si no passés res, perquè ja no tenim forces ni cap fe en res, ni en ningú. Mare, sisplau. La meva mare no hauria deixat matar els seus fills. Abans hauria mort ella. En les nits, plenes d'insomni, aquells ulls indefensos em persegueixen. Per què, mare? Per què em pregunten? Maleït sia! Quina mena de mare sóc! Com es pot perdre un fill sense adonar-te'n? Digue'm, Maria, quina mena de mare sóc? Té, mare, calma't, t'ho prego, no et turmentis més. Tu no en tens la culpa i, a més, ja no s'hi pot fer res. Això és el més terrible, que ja no es pot tornar enrere. No em vull d'aigua, Mare, sisplau, vull el meu fill. aviat arribarà la Marta i no la podem rebre d'aquesta manera després de tant de temps. Fes un esforç. Au, dona'm un conyac, Maria. Mare, Vull el meu fill, però ja ho veus, em conformo amb una mica de conyac. no em pots prendre, ja ho saps. Au, dona una mica de conyac a la teva marona. Mare, no. No pateixis, estimada. El conyac ja no em pot fer cap mal.